2 minuts i poc més. Tens un gos? Sí? Llavors estaràs d'acord amb mi amb els nombrosos beneficis tant físics com emocionals que aporten aquests fidels amics. Companyia incondicional, afecte, alegria. Els gossos poden ajudar fins i tot a reduir l'estrès i l'ansietat, ja que la seva presència ofereix una sensació de calma i seguretat. Un dels principals avantatges és que fomenten un estil de vida actiu. Passejar el gos cada dia no només millora la salut física, sinó que també proporciona una oportunitat per socialitzar amb altres propietaris i gaudir de l'aire lliure a banda de ser un deure que tenim amb ells perquè es puguin esbargir i fer les seves necessitats. I aquí arribem al punt que hem de treballar. Ser propietari d'un gos implica responsabilitats i una de les més importants i menys practicada és recollir els seus excrements. Mantenir els carrers nets no només és una qüestió d'higiene, sinó també de respecte cap als altres vianants. Deixar els excrements a la via pública genera molèsties i suposa un risc sanitari. Al nostre poble, com a tants altres, es poden veure sovint excrements de gos a aceres, parcs públics, zones verdes. És molt freqüent veure el propietari amb el gos sense lligar i l'animal, em refereixo al gos, campant al seu aire a desenes de metres de l'amo, que també sovint està distret mirant el mòbil sense preocupar-se d'on defeca el pobre animal. Tinguem-ho clar, el gos no és el culpable. El culpable és qui el passeja. Dubto que al menjador o al pati de casa seva el tinguin ple d'excrements. El més probable és que el recullin si és que el gos no està prou educat per no fer-ho dins de casa. Llavors, per què no ho fan als espais públics? El carrer, el parc, la zona verda, fins i tot el bosc no són la latrina del teu gos. Cal ser empàtic amb la resta de persones, incloent també els altres gossos i propietaris que sí es comporten amb el degut civisme. Evitar que el gos molesti i també portar-lo lligat i respectar els espais comuns. Amb una actitud responsable es fomenta una convivència harmoniosa entre propietaris d'animals i ciutadans. Molts experts opinen que tenir un gos és una de les experiències més enriquidores que es poden viure. No l'espatllem amb un comportament antisocial, fem-ho correctament. O entre unes coses i d'altres se'ns acabarà menjant la Una afectuosa salutació. A reveure.